Sí, el decreixement, diguem, surt com un eslògan activista per provocar i per intentar rompre, diguem, aquesta religió del creixement econòmic. Que passi el que passi, hem de créixer, no? Estan d'acord tothom. Llavors, el decreixement, en primer lloc, és una provocació i després també és una invitació, diguem, a reduir el tamany de l'economia, és a dir, a consumir menys materials i energia i llavors a contaminar menys. I la idea és que amb menys podem viure millor, no? La primera raó són els límits naturals. Que tenim els límits i vamos a decrecer, queremos o no queremos. Entonces, la propuesta de decrecimiento es que es mejor planear esta bajada, planearla y discutirla democrática y hacerla agradable, más hacerla mejor, en vez de seguir hasta que hagamos un crisis y después tener un caos. Nosaltres sempre hem dit que el decreixement és una crítica a l'imaginari hegemònic o dominant, no? La idea que l'economia ha de créixer i que hem de treballar en un mercat laboral i que treballant en un mercat laboral pues, satisfarem, diguem, les que són les nostres necessitats. Nosaltres dèiem que aquest sistema no funcionava, que era important mirar, per exemple, l'autoproducció, que els serveis a les persones i al cuidador, ens en podíem fer càrrec nosaltres, no només les dones, com ha sigut fins ara, repartir-lo, però que hi havia formes diferents del mercat i de la societat. Llavors, la crisi canvia l'imaginari de les persones? Pues, clarament sí, perquè és que les persones ja no tenen treball assalariat. Llavors, busquen alternatives. Así que esta crisis yo lo veo mucho como una oportunidad de cambiar la parte. Hay mucha gente, por ejemplo, que está bastante contento por salir su trabajo y ahora están con menos recursos, pero están montando su cooperativa pequeña de producir o de ofrecer un servicio. Hay mucho más y más y más amigos que están haciendo que hacen su como cooperativa, por ejemplo, médicos están juntando, o sea, y están ofreciendo, por ejemplo, terapia de osteopatía y varias prácticas medicinales para la sociedad. Sí que hi ha una nova cultura econòmica i sí que aquesta nova cultura econòmica, dintre de la crisi, està relacionada al decreixement. Això és casualitat? No, això és evident, perquè és el que nosaltres sempre hem dit, que el sistema de creixement no podia funcionar i que necessitàvem una altra forma. Llavors, l'altra forma no vindrà perquè nosaltres de l'acadèmia diem que ha de venir. L'altra forma vindrà per necessitat, com tot el moviment social. És un poc difícil dir si totes les activitats i pràctiques bonites, ecològiques, socials que han empezat jo se van a quedar. Però el que veo ara és que aquests canvis no són canvis bastant profunds en el mod de vivir. I moltes vegades la gent pareix molt més contenta con este tipo de organización social y económica que antes. Que vale, fue la crisis que le ha empujado en esta dirección de tener su proyecto en el campo, de hacer su cooperativa de comida, de trabajo, de intercambio, pero me parece que la gente se siente un poco más, le da un poco más sentido las actividades nuevas que hace. Bueno, el problema és que la nostra, el problema no és només el creixement econòmic, el problema és una societat de creixement, és a dir, on tot va al voltant del creixement econòmic. Llavors, ara estem en la pitjor situació, on vivim una societat de creixement sense creixement. Clar, és la pitjor situació. El que proposem nosaltres no és parar l'economia, és fer una cosa que és diferent. És a dir, ja no ens interessa què passa amb el PIB, ja no és aquest l'indicador central, diguem, de la nostra societat. El que és central és com estan les persones o quina relació tenim les persones i la societat amb el medi ambient. Aquestes són les coses claus amb les quals ens volem concentrar.